Avui des de Compromís preguntem pel projecte de macroexpansió del port de València. Concretament li preguntem si considera compatible aquesta macroexpansió del port amb la situació d'emergència climàtica decretada pel Consell en setembre de 2019, la protecció del nostre entorn natural i la salut dels valencians i les valencianes. I el primer que voldria deixar clar és per què des de Compromís avui fem aquesta pregunta. Miren, estem davant d'una decisió transcendental per a la ciutat de València, per a les comarques del nord, per al nostre país. Una decisió que marcarà el destí de la ciutat, però també la de tots els valencians i valencianes. Una decisió que està al mateix nivell que la decisió de què es feia amb els terrenys de l'antic llit del riu Túria, quan es volia construir allà una autopista i finalment, després de la pressió ciutadana, es va fer un parc, un espai per a respirar aire net, fer esport i viure com a veïns i veïnes. O la decisió de salvar la Devesa del Saler de la destrucció que volien impulsar alguns construint urbanitzacions, tot i que la victòria no va ser completa, finalment es va salvar la Devesa i la podem gaudir tots i totes. I el que considerem és que si estem davant d'un tema de tanta importància que marcarà tantes vides, el mínim que podem exigir és que hi hagi un debat públic i decisions democràtiques. I jo sé que alguns no volen debat públic, especialment des de la dreta. Estan acostumats a aquestes coses, es parlen en despatxos tancats, arribant a acords inconfessables, d'això en sabem molt quan estem en l'oposició, amb els poderosos. Per a després eixir i prometre milers i milers de llocs de treball i moltes milionades. I aquest conte de la dreta ja el coneguem, ja sabem com acaba. I massa voltes l'hem viscut, sempre acaba igual. Alguns s'enduen els diners, però els problemes, els deutes i la ruïna la paguem aquells que no han participat en la decisió. La paguen els valencians i les valencianes. L'altre dia hi havia un titular curiós. Deia un portaveu de la dreta que l'actitud de Compromís i Podemos con la ampliació del puerto és, atenció, delito de lesa pàtria contra la comunitat valenciana. Senyories de la dreta, el que és delicte és furtar amb mans plenes, com feien alguns dels seus dirigents que han acabat en la presó de Picassent. Senyor president, València i els valencians mereixen com a mínim un debat rigorós en aquest aspecte. Mire, nosaltres tenim molt clara la nostra postura. Volem que la ciutat tinga un port, però no volem que el port es menge la ciutat. Diguem no a l'expansió del port perquè diguem sí a l'Albufera, a les nostres platges del sud i a la lluita contra l'emergència climàtica. És evident que l'expansió ja està tenint un impacte negatiu i ho podem comprovar en com les platges del sud retrocedeixen i posen en perill un ecosistema únic al món i que és patrimoni de tots els valencians i valencianes i també un orgull, l'Albufera. Si els partidaris de l'expansió estigueren tan segurs de que no tindrà cap impacte ambiental, per què utilitzen totes les seues armes contra una declaració d'impacte ambiental? És una qüestió que ningú ha explicat encara. Diguem no a l'expansió del port perquè diguem sí a la salut dels veïns i les veïnes. El senyor Castelló podria callar perquè molesta molt i no para. I no para. Senyor Castelló, per favor, li demane que guarde el debut silenci i si no pot evitar-ho, li convida que abandoni l'hemicicle. Sí, que vaig a fer-se un cafè i ja està. Si no vol sentir més, se'n va a fer-se un cafè. Disculpe la interrupció, senyoria. O una tila, lo que huiga. Senyoria. Diguem no a l'expansió del port, com li deia, perquè diguem sí a la salut dels veïns i les veïnes. Perquè el tràfic portuari causa problemes de salut. Perquè ningú ha explicat encara on pensen clavar els camions que generarà aquesta expansió. Tants camions passant per València vol dir també més contaminació i més afeccions respiratòries. I com deia el professor Joan Romero, el que està en joc és que hem de decidir si València s'ha de convertir o no en una ciutat bruta, com les grans capitals europees que tenen un macroport al seu costat. Diguem no a l'expansió del port perquè no és necessària, perquè el port de València, i més encara si actua de manera coordinada amb Sagunt o Castelló o altres ports, ja té capacitat suficient per atendre aquestes necessitats. Per cert, ningú explica quants llocs de treball es destruiran a Sagunt o a Castelló i ningú explica ni conta els llocs de treball que ja s'han destruït a Castelló, perquè precisament MSC, per a justificar l'ampliació del port de València, ha destruït llocs de treball al port de Castelló. L'expansió no és necessària perquè la majoria dels contenidors que es mouen actualment estan buits o en trànsit.
I estan buits o en trànsit perquè no són contenidors que estem exportant coses dels valencians i valencianes, sinó que estem transferint esports, els contenidors buits de coses que compren altres comunitats autònomes de l'estat d'Espanya. Anem a estar més contaminats per a transportar contenidors buits per materials que compren altres territoris. I a més, senyor president, no sabem les tendències del tràfic portuari d'ací a uns anys, especialment en la tendència a relocalitzar la producció i a curtar les cadenes de subministrament. En definitiva, diguem no a l'expansió del port perquè diguem sí a una València sostenible, sí a una València saludable i sí a una València avançada. La nostra postura és clara. Cal parar l'expansió, cal desmuntar el dic construït per a salvar l'Albufera i les platges del sud. I els 800 milions d'euros que ens costaria que es pensaven gastar en l'expansió del port s'han de dedicar a crear llocs de treball d'ocupació o accelerar el corredor mediterrani, que és el que realment necessitem els valencians i les valencianes. Senyor president, defense un posicionament que va més enllà del compromís de les organitzacions ecologistes. És un posicionament compartit amb matisos des de González Pons, passant a Joan Romero, passant per la Federació de Veïns de València. Per tant, el que reclamem és clar. No volem imposicions, no volem expansions, volem un port, sí, però també volem una ciutat per a viure. Moltes gràcies. Moltes gràcies.